És que és un no parar, és un no parar. Som al Canet Rock, ara mateix 2:15 de la nit, des de les 6 de la tarda que estem aquí en aquest stand de Flashback. Han passat ja molts grups i els últims que passaran per aquí són Oques Grasses. Josep, què tal, com estàs? Molt bé. Benvingut, enhorabona, per ser al Canet Rock. Heu tocat alguna altra vegada vosaltres? Sí, fa 3 anys o 4 anys, no sé. Fa molts dies. Van anar bé o no? Sí, el que passa és que vam tocar molt tard aquell dia. Però bueno, va estar bé, l'únic que no me'n recordo molt. Això vol dir que va anar bé, eh? Sí. I hem dit abans que hi ha un backstage molt interessant aquí al Canet Rock. Sí, ja ho veig. En sèrio, no és per res. Crec que els artistes us tracten molt bé i tal. Com es prepara un concert com aquest del Canet Rock? És diferent la preparació d'un concert com aquest respecte als altres o què? Sí, ja, per exemple, les proves d'això les vam fer ahir. Ah? Clar, són concerts que venen molts grups, que hi ha un moviment a dintre del backstage de l'hòstia. Sí que n'hi ha. I doncs has de venir a provar abans i has d'estar conscienciat que tocaràs menys estona i que has de sortir al màxim, perquè aquí la gent és com que música per un tub. És que pensa que el grup anterior ho ha deixat a dalt de tot. Llavors has de venir tu i l'has de donar més. Bueno, sí, representa que la gent s'ho ha de passar bé igual que sempre. Després pots entrar amb el rotllo de aviam si ho faig millor que l'altre o no, però això nosaltres no hi entrem. Escolta, vosaltres sou molts a l'escenari. Com ho prepareu? Com es prepara un concert d'aquests? Endavant de tanta gent que saps que tindràs 25.000 persones gairebé. Fas alguna cosa especial o és un concert normal i corrent? Bueno, n'hi ha més també així de grossos, però el que sí amb els concerts grans és descansem més. Després l'espectacle ja el tenim més o menys lligat des de fa mig any o així. I aquí doncs l'adaptem una mica per al temps, la durada del concert. I és una mica, bueno, són concerts que són més importants, que has d'intentar descansar més, concentrar-te una mica més i el de sempre. Ara fa relativament poc que heu estrenat el nou disc. Com està anant aquest inici de gira, doncs? Està anant espectacular. És que clar. Bueno, des de la ràdio et podem assegurar que sí. Perquè nosaltres a la tarda, Midnight, bueno, unes vegades que ens ho demanen. No, realment, mentre el fèiem vam notar que... Hi havia un feeling especial. Sí, no? Sobretot el moment que es va fer Midnight, que era al principi, i va ser com quan vam veure una mica clar el camí i que aniria el disc, no? I des que ha sortit, doncs, tot són alegries cada dia. I gent que l'ha escoltat, i gent nova que no li agradava a mi, ara sí. O sigui, diguéssim, la repercussió d'aquest disc ha estat molt més gran que les d'abans. Alguna vegada t'ho he dit que és un disc que, diguéssim, que s'admira molt també a nivell de cançons i de creació, però també a nivell de producció, perquè jo crec que és un dels salts que fan Oques Grasses en aquest disc, Fans del Sol, però Midnight, com surt Midnight? Perquè és curiós, no? És curiós tot, és a dir, l'estribillo, tot és molt curiós, tot aquesta cançó. Sí, va ser un dia que estàvem portant tot el dia gravant i al final de la tarda ens vam quedar amb el bateria, bueno, vam començar amb el teclista també, i ens vam quedar amb el bateria, jo tenia una lletra que deia camps plens de planys, butterflies, i després deia Midnight, i vaig agafar Midnight aquest, li vaig fotre allà i vam dir, hòstia, ens va pillar un subidon de l'hòstia, i vam dir, això serà un bon tema. Però mira, esteu fent el mateix que la Rosalía ha fet, amb Cumpleanys, ho saps, no? Sí, perquè en anglès Midnight és incorrecte, és una incorrecció en anglès. Ah, no, l'altre dia vam tenir un merder a l'Instagram. Què dius? Per què? Explica, què ha passat? Què ha passat? Què ha passat? Ah, amb la Rosalía? No. Ah, val, perquè heu fet el vídeo també. Amb Midnight va sortir una noia que gravava ser mare, que és professora d'anglès. Home! Europe's Living a Celebration, és el mateix. Escolta, que fàcil és rajar dels pobres, la pobra gent. Ara! No, i la seva mare ens va renyar i vam convertir l'story. Després va haver-hi tota gent que va respondre i n'hi va haver un que deia soc un guiri fan vostre i Midnight està ben dit. Doncs ja està. Si ho va dir un nadiu... I després va sortir un altre i va dir a mi tant me fa el que vulgui dir, si sona bé ja està. És que clar, a l'hora de crear una lletra has de ser més permissiu, perquè si no... Parlàvem amb el lingüista de Flashback, pel tema de Rosalía i tot això. Sí, ho vaig escoltar. I el que va venir a dir és que la creació és la creació. Deixa't estar, la creació. Si compleany ja ha de rimar amb una altra cosa, ni fotrem aniversari. El que importa és el missatge i el sentiment, que sigui de veritat. Totalment d'acord, totalment d'acord. Per cert, digues. Rosalía. Escolta'm, que nosaltres la vam escoltar, vam dir Rosalía, a partir d'ara, Rosalía, ens agrada molt amb el milionari, i després vam veure el vídeo vostre, el ressò que ha tingut. Bueno, a ella li ha agradat. Li va agradar. Li ha enviat cors. Va fer cors. De fet, amb la Rosalía havíem parlat abans
que fes el boom i de, per el tema de fer una cançó i és tal. És que, mira, em van parlar, van dir, és que sí. Jo els veig. I encara no havíem començat a gravar el disc i vam dir que ho parlaríem més endavant, després de cop va treure Malamente i ja no, no li vaig dir res més perquè vaig pensar... Home. Però feina té, sí. I ara amb aquesta doncs, la vaig sentir, va ser com la vull tocar. És que a més us lliga molt també, és com un rotllo molt oques grasses. La lletra té aquest punt, penso, per dir-ho d'alguna manera, més punky, sí. De dir les coses molt directes. Sí, sí. I sí que amb això, clar, jo la vaig sentir, me la vaig... La vas sentir, fer teva. Bueno, me la vaig sentir, sí, me la vaig sentir com ja molt meva, de dir, hòstia, això, quan algú t'agrada molt, és perquè hi ha frases que tu t'hauria agradat dir-les tu, saps? Després, ràpid la vaig tocar, la vam penjar i sí, ella va contestar. A la piscina, i... aquest, allà, potser el aquesta trampolí. Resposta realment genera que a partir d'ara reprengueu aquesta col·laboració que va quedar pendent. Qui sap, nosaltres encantats de la vida. Toquem fustó, toquem fustó, sí, sí. Que així sigui. Tant de bo, tant de bo. No, jo segueixo amb el meu tema, amb la meva obsessió del seu disc, de Fans del Sol, perquè és fàcil ser fans del Sol, diguéssim. Perquè les vostres cançons sembla que hi ha vegades que no responen al format. Correcte. estrofa, tornada, clàssic de les cançons. Com els Tarantinos del cinema, que sí, canviava l'ordre, és més o menys el mateix. És una mica així. No és molt difícil fer... O sigui, ho feu a posta, us surt així perquè surt així i tireu o voleu fer això, va. Anem a trencar una mica els esquemes. L'estructura. Jo penso que... O sigui, expressament només pots fer les estructures bàsiques, no? De una intro... un estribillo, una estrofa, un estribillo, un pont, un últim estribillo... Això sí que es fa expressament, no? Perquè saps que és el que funciona bé. Després nosaltres el que ens passa és que d'entrada doncs, ho escopim i jo quan escric lletres, quan faig cançons, jo ho trec sense pensar gaire més enllà i a partir d'aquí, doncs, si camina bé, doncs endavant. Per exemple, hi ha la de Cançó de l'aire que... Sí. Que l'estructura és l'hòstia de rara. I, o sigui, hi ha com dos estribillos, sí. Comença amb un estribillo, després entra un altre estribillo, després una estrofa petita, un altre estribillo, però al final el que importa, jo penso, és que sentis que la cosa flueix. Que camina, ja està. Que respira. Sí. I una cosa, què dieu al principi de In The Night? Perquè no s'entén una mena de far away, la trompeta, no sé què, no sé quantos. Vaig dir una tonteria així en anglès sense que volgués dir res, però jo entenc que dic no sé què, funny way. Sí, funny way. Funny way. Okay. Va, està bé. No sé què, funny way. La lingüista t'ho acceptaria. No passa res, ens podem seguir inventant i ja aniríem per bon camí. Okay. Doncs escolta'm, oques grasses, que tingueu molta sort davant de 25.000 persones que ja omplen aquest pla d'ençalà Canet de Mar en aquest Canet Rock. Gràcies per venir aquí a la Carpa Flaixó. A vosaltres, gràcies. Molts èxits, gràcies. Que vagi molt bé. Adéu. Moltes gràcies, tanquem Adeu. Nosaltres. Bueno, ho deixem aquí, nois. Ja està, s'ha acabat. Avui deixem aquí. Anem a veure els concerts. Sí, ara mateix està tocant la Casa Azul. Sí. Després, per cert, jo mateix estaré punxant també en aquest escenari. I encara queden, a veure si me'n recordo, Catarres. Oques. Oques grasses, Oques. Evidentment. Sí. Queda Zo. Queda La Pegatina. I Tacabant i Doctor Prat. Doncs això, fet, això de fet, només ha començat la nit en aquest Canet Rock. Moltíssimes gràcies. Hi ha una càmera. Sí, clar. És que amb els focus... Tot era en directe per YouTube. Jo pensava que tinc un format d'escenari, però no ho tenia. No, sí. La manera més rara que tenen de fer ràdio. Doncs pots anar a YouTube. Gràcies a la gent que ens heu seguit en streaming pel canal de YouTube. Estigueu atents a les xarxes de Flaixbac, @flaixbacoficial, a l'Instagram i a totes les xarxes, i a la web també, flaixbac.cat, perquè allà trobareu tot el material que està passant i que encara queda per passar en aquest Canet Rock. Gràcies, adéu-siau. Que vagi bé, nois. Adéu.